Sant Jaume d'Enveja ja ho té tot a punt per celebrar la tercera edició de la jornada esportiva Ens movem per l'ELA. El pròxim dissabte 1 de juny, al passeig fluvial i a partir de les 10 del matí, es realitzarà una travessa de natació, una caminada solidària i també una cursa a peu. La recaptació que s'aconseguisca es destinarà íntegrament a la Fundació Miquel Valls per la investigació de l'ELA. L'alcaldessa, Teresa Solsona, ha cridat a la participació i ha deixat clar que els malalts i els seus familiars no estan sols en esta lluita. La nostra presència, la participació de totes i de tots en aquests actes solidaris és per dir, és per cridar que en esta lluita no esteu sols. No esteu sols. La jornada comptarà amb la participació del nadador professional Jordi Cervera, qui va afirmar que la jornada és una mostra de solidaritat enorme. Ja no és una prova esportiva en si, sinó és una prova d'una solidaritat enorme. Les persones, quan venen a fer aquest tipus de proves, la seva cara és diferent. Venen a participar, venen a gaudir d'un dia esplèndid. El regidor d'Esports, Joan Bertomeu, ha destacat que l'endemà, el diumenge 2 de juny, continuaran els actes de recaptació de fons amb un partit de futbol entre els veterans del Barça i la Unió Esportiva Sant Jaume. Donar les gràcies a la Unió Esportiva Sant Jaume per haver pogut aconseguir, que no és cosa fàcil, poder aconseguir que vingui els veterans del Club Futbol Club Barcelona a fer un partit contra els veterans del Sant Jaume. Això no es troba tots els dies i, per tant, també el dia 2 també tindrem una gran diada, aprofitant el 75è aniversari de la Unió Esportiva Sant Jaume. Per la seva part, Ildefons Oliveras, malalt d'ELA i veí de Sant Jaume d'Enveja, ha agraït el suport que està rebent i l'organització d'estos esdeveniments. Però Sant Jaume ha demostrat que és un poble valent, que és un poble solidari, i aquí estem a la tercera edició. Jo no em puc sentir més feliç, no em puc sentir més content, no em puc sentir més arropat. El poble es volca i què puc dir? Gràcies, gràcies, gràcies. El fi de festa serà una baldanada per a tots els participants.